L'impacte en l'economia deu estar entre el 3 i el 5% del PIB de la nostra regió, el crea per si mateixa la Universitat Rovira i Virgili. És una universitat que deu estar, en l'actualitat no tinc allò les dades afinades, però deu estar a l'entorn dels 500-600 milions d'euros d'impacte econòmic a la regió, impacte que traduït a termes d'impacte real caldria multiplicar per un coeficient d'entre 4,5 i 5, aquesta xifra que acabo de donar per obtenir l'impacte real que té. Una universitat gran, diguem, no de les més grans, però una universitat dins de la seva dimensió de les grans, de més de 12.000 estudiants. Per tant, una universitat que en un curt termini, en 25 anys, ha fet una gran trajectòria de servei, d'impuls a la generació de coneixement, de transferència d'aquest coneixement, d'impacte en l'economia real, de creació d'un campus que ha fet del seu inicial dit defecte d'estar dispersa, n'ha fet una virtut. Avui tenim campus en 5 llocs del conjunt de la regió que queden articulats per l'autopista AP7. Hem de crear els mecanismes de planificació i a l'hora d'obtenció de capacitats legals d'execució d'això planificat en els terrenys de la innovació i del foment constant de la competitivitat del nostre món, de la nostra àrea. I això és el camí que ara estem començant a treballar de valent, fruit de les experiències precedents i del bon èxit d'aquestes experiències. Però això no ho podem fer sols. No ho pot fer sol a la universitat, no ho pot fer sol a la Diputació, no ho podem fer sols aliats com estem ara. Ho hem de fer, com a mínim, amb les, doncs, amb les 10 ciutats més grans del conjunt de la nostra regió. Les ciutats que depassen els 20.000 habitants i que per la seva pròpia dinàmica, per la seva representativitat en el conjunt de l'àrea geogràfica que estem parlant, per la capacitat de lideratge també dels seus consistoris i dels seus governs, per tot un seguit de factors, són els elements bàsics per l'entesa inicial, naturalment, acompanyats del govern de Catalunya, com no és imaginable fer-ho d'una altra manera. Hem hagut d'esforçar-nos en trobar mecanismes que, sense naturalment violentar la llei, cosa que no es pot fer mai, emparessin formes d'actuar noves que, si una administració té insuficiència, pugui auxiliar l'altra aquella insuficiència i atendre aquell objectiu social o aquell objectiu laboral o aquell objectiu formatiu o sanitari o del tipus que sigui. Per tant, fixi'ns que la competència l'hem hagut de posar en un pla diferent i hem hagut d'entrar en una subsidiarietat en la que ha primat la necessitat i sobretot la prioritat en cada moment. Ara que ho veiem en la perspectiva de gairebé 10 anys, en què hem hagut de capgirar una mica els nostres mecanismes per a posar les administracions al servei de la societat d'una manera força diferent, doncs ens adonem de la pluja de coses que han nascut noves sota el signe d'aquesta maleïda crisi, que algunes coses positives també ha tingut, si més no, en el sentit d'orientar potser més les polítiques cap en direccions de més servei, d'increment d'aquest servei. Estrenya molt més aquesta xarxa potent de la nostra regió, doncs les ciutats que depassen els 20.000 habitants, les ciutats que depassen els 100.000, la nostra universitat a través dels seus diferents centres formatius i de recerca, els nostres centres tecnològics, els nostres parcs tecnològics, el món de l'empresa que rep la transferència de coneixement que a través d'aquests centres li pot facilitar a la universitat, la planificació que en conjunt sapiguem fer i els mecanismes d'execució i d'entrenament, les dotacions pressupostàries per executar també allò que s'ha planificat al servei d'aquesta causa col·lectiva. Aquest és el vector més important que tenim plantejat ara, no, jo, no en el futur, sinó ara mateix. Diguem, ja s'estan donant les primeres passes en aquesta direcció per lograr ser una regió a curt termini o a mig termini molt més competitiva i alhora amb una capacitat notable de gestió dels propis actes i de les pròpies iniciatives que permeti evolucionar en aquest terreny de la innovació i construir una societat que en l'econòmic, en la formació, en lo social, en els mecanismes, en la forma de pensar i en la forma d'entendre l'activitat humana, llisqui pel camí de la innovació permanent.
el repte de fer conviure aquests dos sectors econòmics era d'obligada necessitat, perquè teníem ja aquesta realitat a casa nostra, unes capacitats molt altes en el terreny del desenvolupament turístic i una presència industrial química vinculada al port de Tarragona i a determinats proveïments de serveis bàsics perquè funcioni aquesta indústria química. Ho vam fer, la implantació. Vam fer el desenvolupament dels dos sectors, però hi va haver moments en què hi va haver col·lisions. I això passa amb tota la societat. Quan treballes des de la proximitat, sempre hi ha alguna cosa que grinyola i que no acaba de lliscar o funcionar bé. Vam impulsar mecanismes de govern de gran nivell, com el pla director d'ordenació del sector de la convivència entre el sector químic i el sector turístic, que han donat un molt bon fruit. La prova és que 12 o 15 anys després d'aquell impuls, avui les coses són molt millors. Hi ha un diàleg permanent, hi ha un bon funcionament, hi ha una convivència i un respecte mutu entre sectors, que això ens beneficia a tots. Els sectors en si mateixos, perquè demostren capacitat d'entesa, i el conjunt de la societat, perquè permet una diversitat econòmica amb una molt pròxima distància entre uns i altres sectors. El Port de Tarragona ho està fent visible en la realitat. El Port de Tarragona, que és un port netament industrial i netament comercial, un port que encara té doncs, carbó, dojo i coses a granel, i soja, i que embarca vehicles, i que hi entra i surt un cabal de moviments químics i petrolífers enorme, aquest port està rebent creuers. Aquest port no té per què estar renyit amb el creuerisme i l'activitat del turisme i dels serveis. No hem fet de la política un bon model en el qual emmirallar-se per molta gent que se n'allunya, o que no hi mostra sensibilitat, o que hi és indiferent, o que senzillament la rebutja i no vol entrar. I deix que algun dia algú ho arregli. I això és preocupant, perquè o ho arreglem tots, o tenim en el lloc més important de la nostra societat, que és on es prenen les decisions col·lectives, doncs no el millor de les nostres societats, o no la gent més motivada, o no la gent més il·lusionada. I això, doncs jo m'atreveixo a trencar una llança a favor de que ens mobilitzem tan ràpidament com sigui possible per a capgirar aquest estat de les coses i fer possible i fomentar que el camp de la vida pública, el camp de les decisions col·lectives, en el lloc on es produeix les decisions que fan avançar una societat, mirem de crear mecanismes per tenir-hi doncs, el bo i millor de casa nostra.